Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, avui des de Compromís presentem una proposta que va en la línia de defensar un dels drets fonamentals, un dels drets que a més està recollit en una Constitució que tant els agrada i que és el dret a l'habitatge digne. Nosaltres considerem que és un dret vital i que cal protegir per damunt de moltíssimes coses. Però se parla molt de desnonaments, de desahucios en castellà. Però què és un desnonament? Per a nosaltres, un desnonament és l'esclavitud del segle XXI. Desnonar vol dir que una família que no pot fer front als pagaments, el banc la tira al carrer. Però no queda així la cosa, sinó damunt li exigís que continuï pagant. I així nosaltres només demanem que se pensi en lògica. Si l'han tirada al carrer perquè no pot fer front als pagaments, com farà front a aquests pagaments del deute més un lloguer? Perquè imaginem que aquesta gent haurà de viure a algun lloc. Evidentment no podrà. I a les postres i damunt una llei d'hisendes locals injusta els fa pagar una plusvàlua perquè considera que ha hagut un enriquiment en la qüestió de la compraventa. A nosaltres ens sembla alarmant, ens sembla insultant a la intel·ligència i per tant considerem que no es pot anar. Lamentablement els últims governs, tant d'uns com d'altres, no han fet res en aquesta línia i hem perdut el temps. Veus minoritàries de grups com Compromís han estat defensant això, però no ha sigut fins a la pressió social, la mobilització al carrer, i cal dir que sí val, que quan la gent es manifesta, que quan la gent signa una ILP serveix per a alguna cosa, i lamentablement la mort de 2 persones que se van veure advocades al suïcidi perquè van caure en el pou negre dels desnonaments, van fer reflexionar als grans. Ràpidament el Partit Popular va presentar una xapussa que ha sigut tatxada així per tots els agents que lluiten per als desnonaments. I no ho dic jo. Inclús la justícia europea, Europa, que tant els agrada, diu que la norma de 1909 és il·legal. Però vostès, quan no els interessa, no fan cas. I no fan cas. És a dir, la justícia ho veu il·legal. Però no només la justícia europea, sinó també la justícia espanyola. Los jueces denuncien los abusos del sistema legal de desahucios. I aleshores, si tot el món té clar que això és injust, que això no té sentit, per què el PP no fa res? Doncs senzill. L'Associació Espanyola de la Banca considera perjudicial reformar la llei hipotecària contra els desahucios i, lògicament, vostès no mossegaran la mà que els dona de menjar. Vostès, que s'han venut a la banca, no faran cas. Així que nosaltres creiem que hi ha alternatives, com és la dació en pagament, una moratòria a les famílies en exclusió social, una llei del sobreendeutament de les famílies, la bonificació del 99% de la plusvàlua si no pot eliminar-se. Però diran, és que vostès fan una plataforma d'oposició en contra del govern central i del govern autonòmic. Evidentment, però no ens quedem ahí. I nosaltres també volem fer propostes a nivell local. I a nivell local proposem que aquest ajuntament no participe, no col·labore. I per això exigim que no participem amb els bancs que desnonen els nostres ciutadans. Perquè la nostra obligació no és velar per el bien de los bancos, sinó per el bé de les famílies. I mireu, el Ayuntamiento retira de Bankia 1,5 milions. Això ja està inventat, no és una bogeria, no és una qüestió radical, s'ha fet. I mire, ràpidament Bankia va repensar i l'Ayuntamiento pacta con Bankia un alquiler social per a la família. Això està succeint, això pot fer-se i hem d'anar en aquesta línia. Per què sempre fem cas a les pressions de la banca i no pressionem a la banca perquè ajudi a les famílies? I no ens quedem ahí. També proposem que la nostra policia, la policia que paguem tots, estiga al servei de la ciutadania i no actuen com a cobradors del frac dels bancs. I això, municipis i policies contra els bancos que desahucian, ja s'ha fet. És una proposta del sindicat de policia perquè, lògicament, se'ls trenca l'ànima cada cop que han d'anar en contra de la seva voluntat a tirar a una família al carrer. I, per tant, nosaltres tenim un compromís amb la gent, un compromís amb l'habitatge digne perquè és un dret, no només constitucional, sinó és un dret bàsic i fonamental. I per això esperem que tots els grups que tant es preocupen els desnonaments, avui aproven. Avui aproven estar al costat de la gent. Avui aproven defensar els ciutadans de Vila-real en contra dels interessos bancaris i dels mercats que ens han portat a la crisi més absoluta dels pròxims anys. I per això espere el vot favorable de la resta de grups. Moltíssimes gràcies.